les idees esbossades a la Iugoslàvia de Tito inicial, hi haurà alguns aspectes de socialisme autogestionari molt light, molt suau, diguéssim, però que suposo que devien venir d'aquesta vena de fons de revolució en part soviètica. Sí, segurament va ser així. Quant de temps hi va estar Macià a la Unió Soviètica? Va ser una visita llarga? No, em sembla que eren 6 setmanes que va... Déu-n'hi-do. Sí. Era habitual, els soviètics no devien estar farts ja d'aquest turisme internacional que els hi venia de gent fascinada. En aquella època no gaire, després sí, Sí, era una cosa estranya. En aquells anys, l'any 25, sí, hi havia francesos, intel·lectuals francesos que hi anaven, tal, però no gaire, diguem que la major part dels viatgers seran a partir dels anys 30, començaments dels anys 30, que es posarà de moda, finançat, diguem, per moltes editorials de Barcelona, enviar algú per escriure un llibre que, diguem-ne, parli de coses exòtiques, no?, del món capgirat. Però en aquella època era estrany. És que s'ha de pensar que s'ha fet com una mena de cordó sanitari en contra de la Unió Soviètica, i fins que no vingui la crisi del 29, que sembla la crisi absoluta del capitalisme, és aleshores quan el món, sense excepció, gira la visió cap a la Unió Soviètica pensant que el món del futur que no tindrà crisi és el món que estan fent els soviètics. I és en aquest període en el qual és difícil anar a la Unió Soviètica, i la Unió Soviètica rep tan bé la gent perquè els hi serveix de propaganda i d'expansió, perquè clar, estan absolutament aïllats del món. I aleshores tracta bé la gent i té aquestes referències, i la sort de que l'Andreu Nin el coneixem per moltes circumstàncies, no?, com traductor, com persona assassinada per l'estalinisme, però que va ser un compatriota de tots els catalans que van allà, pensessin com pensessin. Quant de temps... Andreu Nin hi estava allà, però hi havia anat també per qüestions ideològiques o per qüestions filològiques, perquè sabem que era un excel·lent traductor del rus. Bueno, també per qüestions familiars. El va retenir les qüestions familiars perquè es va casar amb una russa, i llavors vivia en una datxa, i llavors el Francesc Macià, després també el mateix any hi ha en Josep Pla, i llavors ens expliquen que l'Andreu Nin els convidava a la seva datxa i ell feia un arròs, feia una paella, no? I rememoraven molt bé Catalunya. I jo crec que l'Andreu Nin va ser, diguem, el pont entre Catalunya i la Unió Soviètica més ferm, no? Diguem, més seriós. Va ser ell havia anat allà com a funcionari de la Sindical Roja, de la Internacional Sindical Roja. Llavors era un alt funcionari d'aquesta institució. I, evidentment, doncs, això, clar, també això tenia llaços familiars, i bé, diguem-ne, ell de la CNT havia passat, diguem, a les files del marxisme. I en aquella època, que també, com dic, hi va anar el Josep Pla, se'ns explica que passava una mala època Andreu Nin, perquè començava a ser... diguem, acusat, començava a tenir problemes amb els seus lligams amb Trotsky, etc. I passava... El mateix Josep Pla diu que el veia molt lívid, el veia molt seriós, el veia molt trist, no? Després tot això es va anar confirmant. Bé, tots dos eren de Vilanova, diguéssim, no? Això que sembla que en el cas de Macià era una mica casual que ho fos. No va ser l'únic, a part de Macià i en Pla va anar com a periodista. Va anar com a periodista. Però també hi van anar molts altres, o sigui, va ser una mena de corrua de catalans que anaven cap allà. El tema nacional pesava molt, el tractament que donaven la Unió Soviètica a les diverses nacions que la componien, perquè recordem que no només era Rússia qui formava part de la Unió Soviètica, i això l'imperi tsarista no ho havia reconegut, i en canvi la primitiva Unió Soviètica ho reconeixia molt clarament. És un dels temes estrella, és a dir, el tema de la qüestió nacional. Això es va mantenir fins gairebé l'encerrament de la Unió Soviètica. Jo l'any 85 o 86 vaig tenir un professor universitari que em deia que l'únic país que havia solucionat el problema de les nacionalitats era la Unió Soviètica, 3 anys d'enfonsar-se i tal sidral. I encara durava un vell professor que ja és... En fi, ja ha passat a la història, no? I encara m'ho assegurava. Clar, aquesta presentació inicial... Sobre el paper sí que ho arreglava, diguem, sobre el paper era perfecte, no? La Constitució de pes estalinista era una cosa de dius, bueno, no, és que una reflexió sobre el fet nacional, que certs aspectes són correctes, però després tot això, diguem, un control absolut per part del centralisme. Teòricament, les diverses repúbliques, recordem que URSS vol dir Unió de Repúbliques Socialistes Soviètiques, o sigui, les diverses repúbliques podien autodeterminar-se. Si la gent decidia marxar a la Unió Soviètica, doncs no passava res, i de fet quan es constitueix la ONU, les Nacions Unides, si no ho dic malament, Ucraïna i Bielorússia
també tenen vot a la ONU perquè es consideren que són 3 vots diferents, o sigui que no Rússia o la Unió Soviètica, Ucraïna i Bielorússia. I a l'inici de la fundació, l'actitud generosa que hi va haver amb dificultats, ara sabem que van ser molt més profundes, amb Finlàndia, Estònia, Letònia i Lituània, tot això la gent ho va trobar una meravella. Per Macià, m'imagino, especialment, devia ser un xoc positiu, no? Sí, Macià i altres catalans que coneixen una mica la Unió Soviètica, clar, el tema de la qüestió nacional és una de les qüestions fonamentals, la qüestió estrella, no? Diuen, la Unió Soviètica ha aconseguit l'encaix de les nacionalitats sense cap mena de tensió, a diferència del que està passant a Espanya, etc, que l'estat espanyol és incapaç de trobar un encaix per Catalunya, i això ho comparteixen gent fins i tot liberal, vull dir, gent que està molt allunyada del comunisme. Carles Soldevila, per exemple, un home que diu que la Unió Soviètica ha aconseguit, en el pla, diguem, del respecte nacional, grans progressos, no? Es parla, doncs, del respecte per les llengües, es parla de l'educació... Això era cert, el respecte per les llengües és cert. Això sí, perquè hi havia llengües que no tenien ni alfabet, i la Unió Soviètica, amb ciríl·lic, si es vol, el que fa és donar-los alfabet i formació i tal. Això és cert, absolutament. Qualsevol persona es podrà dirigir amb la seva llengua, qualsevol funcionari de la Unió, i serà respectat i serà atès degudament. I tot això, clar, la gent, els catalans diuen, home, això és una meravella, no? I això ho compartiran, doncs, això, en Pla, el Macià, i després Rovira i Virgili, Pissunyer, i tots els catalans, clar. Nacionalistes i no nacionalistes, que anaven allà de, home, aquí realment han fet bé les coses, no? Rafael Campalans, un referent del socialisme català contemporani, compartia amb altres polítics d'esquerres l'admiració per l'impuls revolucionari rus del 17, però també condemnava tot allò en què s'havia convertit amb els anys, la fèrria dictadura stalinista marcada pels abusos i la repressió. En un article al novembre de 1932, Campalans donava a entendre que l'aplicació pràctica del marxisme no havia satisfet les esperances generades. Sigui el que es vulgui el resultat final de l'assaig bolxevista a terres de Rússia, els homes de la Revolució d'Octubre passaran a la història amb una roja aureola d'heroica grandesa. Si hom pensa en aquell grapat d'homes que el 7 de novembre de l'any 1917, orfes de preparació pràctica, es llançaren a la conquesta del poder, caldrà reconèixer que mai potser en el món no hi ha hagut gent moguda per més nobles ambicions, amb més gran esperit de sacrifici i tan temeràriament audaç. Potser mai, tampoc els moviments revolucionaris no trobaren, a l'hora decisiva de la lluita, un capdavanter de la ferrissada voluntat per la idea i de l'àgil mentalitat per l'acció com les que Lenin reunia. I en el pitjor dels casos, encara que l'URSS en mans barroeres anés a parar un carreró sense sortida, almenys el valor negatiu de l'experiment tindria sempre per a la humanitat una importància immensa. Que no s'ha obert encara el definitiu camí cobejat? Què hi farem? Fa alguns milers d'anys que ens esperem i sabrem consolar-nos, si el cas arriba, declarant que la culpa haurà estat de la mesquinesa de les passions dels homes i no de la fallida de l'ideal. Si desaparegués la Unió Soviètica, el seu record quedaria encara com el de la més gegantina i tràgica improvisació que hauríem vist als segles. El bolxevisme és mort, diríem, i a la recança d'un instant sorgiria de l'ànima exultant el crit renovellat: visca el comunisme! Nosaltres som homes de fe. En Guàrdia, amb Enric Calpena, a Catalunya Ràdio. Acabem de sentir en Rafael Campalans amb aquest article que ja posa en dubte el que està derivant la URSS. Recordem que l'article és de l'any 32, per tant la República ha arribat a l'estat espanyol i al mateix temps la deriva de la Unió Soviètica ha començat d'una manera intensa. Lenin és mort, qui mana és Stalin,
els problemes en Trotsky han començat, etc. Les troiques, les purgues, etc. És un moment àlgid, de fet, per recordar un detall, la meitat dels oficials de l'exèrcit roig seran afusellats en aquest període dels anys 30, vull dir que això no és cap bajanada, és una xifra de milers i milers de persones. Ja als anys 30 va començar a passar, en Ramon Breu, exactament el mateix que va passar durant moltes dècades, o sigui que davant de la repressió que començava a produir-se a la Unió Soviètica, repressió brutal, ja hi havia gent que la negava per una qüestió ideològica, perquè la fascinació s'entén perfectament i a més és molt compartible, però al mateix temps la negació de determinades derives és sorprenent que això succeís. Clar, hi ha gent que la nega des de Rússia, que això, diguem, és injustificable, no? És a dir, que neguis que el teu veí ha desaparegut i que diguis no ha passat res, no? S'ha anat de viatge, sí. Clar, però en canvi, clar, els catalans que anaven allà per un mes, 3 setmanes, 6 setmanes com a molt, clar, a més amb la dificultat de la llengua i amb la dificultat d'uns mitjans de comunicació molt diferents als actuals, clar, ells, bueno, no sabien gairebé res de tot això. No veien res, que no podien veure. No veien. A més, si era una delegació oficial, se'ls assignaven uns guies oficials i aquells guies deien el que els havien dit que diguessin, no? I, per tant, doncs, se n'assabentaven molt poc, vaja, gens. No serà fins ja a la Segona Guerra Mundial quan catalans que viuen allà començaran a sospitar d'una manera seriosa que hi ha coses que no funcionen. A part de que s'ha de dir que en aquests anys, des de l'any 17-18, la Revolució Russa fins als anys 30, el creixement econòmic, amb un cost brutal, social brutal de cara al món rural, però industrialment ha sigut extraordinari. Clar, això enlluerna tothom, que és el que es veu. Sí, de passar de ser un país, la cua del tercer món, a passar a un país del primer món, almenys en producció. Industrialment és increïble el creixement que ha tingut. Això, Pissunyer, que serà doncs, alcalde de Barcelona, conseller de la Generalitat, i que havia estat director d'una escola d'arts i oficis a Sants, clar, quan hi va allà l'any 31 i veu tota aquesta puixança econòmica i industrial, clar, es queda l'home i una de les fàbriques de tractors més importants del món, clar, aquests tractors serven per llaurar aquelles terres tan inhòspites. Sí, i ell compara els tractors que tenim a Lleida i els tractors que hi ha aquí, doncs, i té una sana enveja, diu, home, ja està bé, que decent, han aconseguit meravelles, no? Llavors amb ell li diuen, el que fem a Rússia és sacrificar el present pel futur, però a més ho fem de gust, i ho fem pels nostres fills, no? I tota aquesta moral, doncs clar, això és molt bonic. Entusiasme. És que s'entén perfectament, l'entusiasme, perquè, esclar, aquesta sensació de dir per fi les coses canviaran per persones com els catalans de l'època o la classe treballadora en general que vivia d'una manera molt dura, realment devia resultar un xoc impressionant. Les veus dissidents, de tota manera, suposo que també s'associen a agents liberals o agents dels governs occidentals que estan contra la Unió Soviètica, com també es va fer durant molt de temps, no? Sí, és a dir, diguem, des de l'àmbit, diguem, dels partits d'esquerra o la gent simpatitzant amb l'esquerra, no hi ha cap mena de crítica. Si ells veien alguna cosa se la callaven, és a dir, amb els seus llibres, articles, no diuen res. I probablement s'ha de dir que veien poca cosa. Jo crec que veien poca cosa. I en canvi, doncs sí que hi ha gent, diguem, ideòlegs de la burgesia, que llavors denuncien coses, però són coses que tenen un efecte bumerang, no? És a dir, quan les posen per escrit, per exemple, el Xamar hi va, o hi ha altra gent que hi va i explica les seves coses, clar, ens expliquen unes coses que després, quan ho llegeixes, diguem, des del prisma de la gent d'esquerra, diu, home, doncs això ja ens interessa, no? Per exemple, ens diuen, sabeu què hem fet amb el Bolxoi? Doncs si aneu al Bolxoi, que a més s'assemblava molt amb el Liceu, veureu que està tot ple de gent amb mànigues de camisa, sembla com si anessin les criades amb els seus nòvios al Liceu. Clar, des del punt de vista de l'esquerra, fantàstic. La gent que ho llegeix en clau d'esquerra diu, home, doncs justament és el que volíem, no? Jo hem canviat els escuts zaristes per la falç i el martell, doncs bueno, ja va bé. Clar, Xamar, en canvi, ho deu escriure indignat. Ell ho escriu des de l'actitud de la llibertat, del liberalisme, d'una certa... Sí, d'una certa classe social. Sí, és el que passa a l'Stephen Zweig, que és el que li passa a l'André Gide, que sempre ho miren de formes un pèl marginals, però clar, la classe treballadora això no ho entén, clar.